Fa 4 anys, 3 paraules canviaren la vida de Pep Martorell i la seva família, perquè en Pep és una de les 80 persones que a les Balears conviuen amb l'ELA, una malaltia degenerativa sense cura, incapacitant i letal al cap de 5 anys del seu diagnòstic en el 80% dels casos. En Pep té clar que, arribat el moment, vol decidir quan partir. Tinc clar des del principi que quan jo digui basta, s'ha d'acabar. No només per mi, és sobretot pels qui me'n revolten, que no els hi vull donar creu fins al darrer moment. Bé, és un tema un poc delicat, ja ho sabem, i no en tenim costum per res de xerrar d'aquests temes fins que no te trobes en una situació com ara la nostra. Les nostres visites a la doctora de paliatius, la veritat és que t'ajuda bastant. Avui fa 2 anys de l'entrada en vigor de la llei que regula l'eutanàsia. Permet als pacients decidir de manera lliure, informada i conscient com i quan morir en determinades malalties. Una llei garantista fins al darrer moment. L'avantatge és aquesta. Fins al minut 1 t'ho pot dir no. Ho podem retardar una mica. Aquesta llei el que permet és a tractar el final de la vida més que la mort, encarar-la de forma digna.